Ja devem portar, doncs mira, 20-21 minuts des que hem deixat, que estaven netejant el cotxe, aquell cotxe de TV3, aquell cotxe de Polònia. A veure ja com està quedant això, Eloi. Albert, doncs mira, estem enfeinats. Jo què t'he dit? Que en 40 minuts te'l tindríem net, en 40 minuts te'l tindrem net. I ara mateix, després de 20 minuts, podríem dir que tenim una mica més de la meitat del cotxe net. Mira, aquí podem fer la comparativa, Tota aquesta part d'aquí, cap endavant, com podeu comprovar, continua brudíssim, I des d'aquest punt, que seria la porta de davant, fins a darrere, net com una patent, Fixeu-vos-hi bé. Eloi, em pots certificar que no s'ha gastat ni una gota d'aigua netejant el cotxe? T'ho puc certificar. Mireu a terra, si haguéssim gastat aigua, hi hauria gotes a terra. Aquesta mica que hi ha aquí, això, és del producte que tirem. És una mica el màxim de moll que podem comprovar. Ni una gota d'aigua. I perquè et facis una idea, vine, Nico, que farem enfilar el Nico, que és la nostra càmera, perquè vegis que no ens hem deixat ni un raconet del cotxe, del que portem fins ara. Nico, t'aguanto per pujar, mira, s'enfila l'escala, com podem comprovar la part de dalt del cotxe també absolutament net, Albert. Per tant, 20 minuts, més de mig cotxe net, Cristina, certifiquem que en 40 minuts el tindrem net del tot? Sí. Ho certifiquem, Albert, d'aquí uns moments. El cotxe, una patena. Sobretot no treguis el mono, que et queda molt bé, Eloi, sobretot. Jo vaig fent, Va, anem a parlar de cuina.